Convido, sisplau, al vicepresident Junqueras. Bona nit a tothom. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de tornar a estar aquí amb vosaltres. Si no m'equivoco, si la memòria no em traeix, ja vam coincidir en el primer d'aquests actes l'any 2007, també l'any 2013. De fet, venia decidit a explicar-vos, a aprofitar l'escenari d'avui, i que el nom de l'associació fa referència a l'any 1640, venia decidit a explicar-vos la batalla de Montjuïc del 26 de gener de 1641, però algú de vosaltres m'ho ha desaconsellat perquè ha dit que no teníem 4 o 5 hores a disposició i que per tant havia d'intentar ser una mica més breu. Amb la intenció de ser més breu, també algunes reflexions variades, diverses reflexions, unes quantes, intentaré que totes elles siguin... no abusin de la vostra paciència i del vostre temps. Primer de tot, insistir en l'agraïment. Molts de vosaltres ens uneix una llarga amistat de fa molts anys, col·laboracions de tota mena en tots els àmbits haguts i per haver, i per tant agrair-vos especialment el vostre, no el vostre reconeixement, però sí la vostra companyia i el fet que em permeteu haver-vos acompanyat en tantes ocasions. Agrair també l'oportunitat de rebre aquest reconeixement al costat del president Mas per tot allò que implica de l'esforç compartit que aquest país està fent i que ha d'acabar de fer per culminar amb la creació d'un nou estat, amb la independència, amb la nova república, amb la que molts dels aquí presents, molta gent d'aquest país, hem somniat durant gairebé totes les nostres vides i hem dedicat molt i molt de temps des de la universitat, des dels mitjans de comunicació, des dels discursos, des de la política, des del Parlament i des del govern a aconseguir-la. Per tant, també insisteixo aquest agraïment d'aquesta oportunitat de compartir aquest reconeixement que ens fem els uns als altres per fer-ho al costat del president Mas. I a partir d'ara alguna reflexió més de caràcter històric. Em sembla que s'hi presta el lloc on estem, s'hi presta l'associació de la qual vosaltres formeu part i el reconeixement, la medalla dedicada a Pau Claris. Si 1640, si de fet 1640 a 1641, perquè la batalla de Montjuïc es produeix ja el 26 de gener de 1641, per tant amb l'any canviat, va ser possible per moltes raons. Ara el president Mas n'indicava alguns dels límits d'aquell procés, però és evident que si aquell procés es va produir és també perquè hi ha molts factors explicatius que el van acompanyar. La mirada la podem allunyar tant com vulguem en el temps anterior a 1640 per explicar quins van ser els processos que van permetre arribar allà. En tot cas, alguns d'ells, insisteixo, el president Mas n'indicava les limitacions, però és evident que si tenien limitacions és perquè efectivament havien existit, alguns d'ells molt rellevants. Hi havia una realitat econòmica, una realitat social, una realitat política, una realitat jurídica que la monarquia hispànica no sabia tractar o que tractava d'impedir que es desenvolupés amb la plenitud que hauria volgut gran part, en aquell moment una enorme part de la societat catalana. Això passava amb qüestions de caràcter monetari, la corona es reservava el control de la moneda de plata i obligava l'economia catalana a ser l'única economia del món, en paraules de Pierre Vilar, que va fer compatible un sistema bimetàl·lic amb coure i amb or, perquè no hi havia plata en circulació, en temes de comerç exterior, en temes de repressió per part dels virreis en contra de les llibertats tradicionals, de les constitucions variadíssimes, i tot plegat va anar generant la sensació de que era el conjunt de la societat la que es veia perjudicada en els seus drets i la que veia limitades les seves aspiracions de futur. Aquesta idea de que l'agressió de l'administració de la monarquia afectava el conjunt de la societat va generar molts elements de solidaritat.
Hi ha hagut un debat historiogràfic llarg, que ha durat molt de temps i que segurament ens continuarà acompanyant, perquè afortunadament els debats historiogràfics són gairebé tan llargs com la història, sobre si aquell va ser un procés més aviat de revolta popular o més aviat de revolució política. Entenent que la revolució política és un procés en el qual hi ha uns objectius polítics ben definits, en els quals hi ha un discurs polític ben definit, en el qual hi participen d'alguna manera les forces que són hegemòniques en aquella societat, ja siguin de caràcter institucional o siguin de caràcter no institucional, que pretén dominar, que pretén controlar les institucions, i entenent per revolta un procés de caràcter molt més espontani, de caràcter molt més immediat, sense objectius clars a llarg termini. Per tant, hi ha hagut un debat llarg sobre la component de revolta i sobre la component de revolució de 1640. Segurament l'èxit d'aquell procés s'explica precisament perquè aquests elements es van trobar. Es van trobar de moltes maneres diferents. Els advocats de la Generalitat de Catalunya recorrien al territori explicant la majoria social de l'època, fonamentalment pagesa, què deien les constitucions, quins eren els seus drets que la pagesia, que la majoria de la societat considerava consuetudinaris, que considerava que eren un costum i que potser no sempre tenia el coneixement jurídic precís d'exactament en què consistien, quins eren els seus límits, etc. Per tant, hi ha un paper rellevant de la institució, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, però també d'altres institucions del país, del Consell de Cent, de la ciutat de Barcelona, de molts governs municipals, amb totes les versions de l'època, d'aproximació a la població, d'aproximació a la gent, de fer costat a la majoria de la gent que patia les conseqüències d'uns allotjaments injustos, abusius, etc. També la sensació de gran part de la població, de la immensa majoria de la població, que la seva implicació amb les institucions era la implicació amb unes institucions que actuaven com a garants de les seves llibertats. D'alguna manera, fent referència a aquella virtut cívica, aquella virtut republicana, aquell vincle, aquells valors republicans que es fonamenten en el vincle entre el ciutadà i les institucions. En la mesura que les institucions garanteixen les llibertats dels ciutadans i que garanteixen la satisfacció de les necessitats i dels drets dels ciutadans, i els ciutadans esdevenen els garants de la continuïtat institucional i els garants de que aquestes institucions no siguin alterades. Per tant, hi ha un procés llarg, intens, de preparació, d'elaboració, de construcció d'un imaginari col·lectiu, d'un imaginari que és simultàniament de caràcter social, de caràcter institucional, de caràcter polític, de caràcter econòmic, en què hi participen de maneres molt diferents els gremis de la ciutat de Barcelona, la Generalitat de Catalunya, el Consell de Cent, etc. Em sembla que és un element rellevant i un element a tenir en compte en aquests processos de preparació, de formació d'una consciència nacional que en aquell moment ja no és una consciència nacional purament premoderna, sinó que està esdevenint clarament una consciència nacional de caràcter modern, Pierre Vilar Dixit, i que d'alguna manera estableix els fonaments del que després seran la consciència nacional contemporània. Segona reflexió. Aquest castell, aquest indret, aquest espai, no ha estat únicament un escenari rellevant el 26 de gener de 1641, que sens dubte ho va ser. En aquell moment, aquell dia, aquella matinada del 26 de gener de 1641, no ho explicaré tot, no patiu, aquella matinada de 1641, del 26 de gener de 1641, de fet aquestes parets no existien, el castell no existia. Les cròniques de l'època, els testimonis de l'època, els llibres de memòries de l'època, variats, ens expliquen molts detalls d'aquells esdeveniments. Diuen que es tractava d'una trinxera de terra, el perímetre era una trinxera de terra que en els seus punts més elevats arribava als 6 pams d'alçada, per tant 1,20 m d'alçada. Per tant el castell no existia. De fet el castell es va construir a la segona meitat del segle XVII. No ha estat només un escenari rellevant en la història del nostre país
aquell 26 de gener de 1641, ho ha estat en molts més moments. El 1704, el 1705, el 1706, a vegades la història és densa, diguem-ne, i els esdeveniments es concentren. Ho ha estat el 1713, el 1714, el 1842, el 1843, una altra vegada en un moment d'acceleració històrica, i ho ha estat també de moments més brillants i de moments més tenebrosos, de moments d'esperances confirmades i d'esperances trencades. I va ser escenari també d'alguns dels moments més foscos de la nostra història. Algú de vosaltres segur que m'ho ha sentit explicar i per tant me n'excuso si ho torno a fer ara, però em sembla que és rellevant i també de manera molt breu. La matinada del 15 d'octubre de 1940, en aquest castell, en una de les sales d'aquest castell, hi havia pres i estava a punt de ser executat el president Lluís Companys. Havia sigut condemnat per un tribunal militar entre els quals hi havia persones que li devien la vida, que ell els havia salvat la vida durant el període de la guerra. I aquells a qui ell havia fet tot el possible per salvar la vida, ara li prenien la seva. Aquella matinada del 15 d'octubre de 1940, quan el president Companys va sortir de la cel·la i va sortir per la porta d'aquest castell i va caminar a la vora del Fossar, a la seva dreta hi havia la ciutat de Barcelona, la capital de Catalunya, del país que ell havia presidit, que ell havia fet tot el possible per salvar i que malgrat haver fet tot el possible doncs no havia pogut impedir que caigués en mans de les tropes nazifeixistes, no només del general Franco, no només de la dictadura franquista, sinó també les tropes feixistes italianes i les tropes nazis alemanyes que l'acompanyaven. Aquella matinada del 15 d'octubre de 1940, amb tota l'Europa occidental pràcticament ocupada pels nazis i pel nazifeixisme, en què només Anglaterra resistia a Europa occidental, en què aquella nit, aquella matinada del 15 d'octubre de 1940, en què encara no s'havia obert el front oriental, no existia el front oriental, on era l'esperança? No només on era l'esperança per la ciutat de Barcelona ocupada, no només on era l'esperança pel conjunt de Catalunya amb el seu president a punt de ser executat, on era l'esperança per Europa, on era l'esperança de la llibertat al món. Doncs la resposta a aquesta pregunta és una resposta especialment dura. És molt probable que aquella matinada del 15 d'octubre de 1940 d'esperança no n'hi hagués. No n'hi hagués gaire ni a Barcelona, ni en el conjunt de Catalunya, ni d'Europa, ni per les persones que estimaven la llibertat al món. I malgrat això també és evident que a molts llocs del món i també en el nostre país molta gent va viure literalment desesperada perquè no tenia esperança en aquell moment i va saber construir un futur d'esperança pels seus fills i pels seus nets. Tota aquella gent que en aquell moment va viure sense esperança i que en canvi va fer tot el possible per conservar valors, símbols, sentiments, esperances, coneixements, perquè això es va salvar molt sovint en la intimitat de cada llar. Records, informació, llibres, esperances de tota mena, moltes d'elles frustrades. Es va salvar també gràcies a l'esforç d'una intel·lectualitat que en un context extraordinàriament difícil va fer tot el possible perquè la nostra cultura brillés no només en termes catalans, sinó que ho fes també en termes internacionals. Aquests joves que estaven a l'exili, que ja estaven a l'exili en aquell moment, els joves que estaven a Montpeller, els quals Companys havia visitat
tan sols uns mesos abans, i els havia dit a aquells joves de causes justes, en el món n'hi ha moltes, però Catalunya només ens té a nosaltres, i els havia animat a estudiar, a preparar-se, a formar-se. França encara no havia caigut en aquell moment. Aquesta intel·lectualitat que va fer tot el possible perquè la cultura del país excel·lís i fos capaç de sortir arreu, les figures que tots coneixeu en l'àmbit de la historiografia, de la filologia, de la medicina, de la música, de l'art, etc., han omplert de referents i han omplert també d'orgull un país que en la intimitat de les seves llars conservava aquests valors. Bé, nosaltres en som els hereus. Sense ells no estaríem aquí. Sense aquell amor desbordat per la llibertat, allò que Candel escrivia, és possible que en les properes dècades siguin molts dels fills dels que ara acaben d'arribar qui donguin continuïtat a la idea nacional de Catalunya, perquè aquesta terra encomana a la gent que hi viu un amor gairebé desesperat per la llibertat. Aquesta continuïtat històrica és la que molts de nosaltres, també avui aquí, en molts altres contextos, intentem garantir. I és evident que si ells ho han fet en condicions tan difícils, nosaltres, que tenim l'oportunitat de fer-ho en una situació, en condicions molt més favorables, malgrat tot, ho fem en condicions molt més favorables, doncs hem de donar sentit a tots els esforços d'aquells que ens han precedit. A vegades va bé que ens ho reconeguin des de fora. El president Mas fa un moment em feia referència a les paraules del ministre d'Afers Exteriors espanyol avui a l'Assemblea de Nacions Unides. Altres vegades insignes representants han parlat de Catalunya, segurament amb paraules més amables i a les quals nosaltres ens sentim molt més reconeguts. Pau claris. Però escolteu, està bé que ens ajudin, no? I sabeu que amb el senyor García Margallo hi tinc una llarga relació en el Parlament Europeu, sovint amb una relació cordial. Està bé que reconegui que la feina que estem fent és una feina que funciona, malgrat que tots sabem, perquè ell també s'ha encarregat d'explicar-nos en moltes ocasions, que ell fa tot el possible perquè nosaltres fracassem. Però vaja, avui he reconegut que malgrat fer tot el possible perquè nosaltres fracassem, ho estem fent molt bé, ens en estem sortint, i deu ser que no se'n surten ells d'impedir que nosaltres ens expliquem al món. Per tant, bé, està bé. Nosaltres, que som gent agraïda, sempre donem les gràcies a tothom que ens vol ajudar. Per tant, amb el convenciment de que aquest no serà pas l'últim ministre d'Afers Exteriors de molts països del món que parlarà de la causa de la llibertat de Catalunya i de la causa democràtica de Catalunya, i que explicant-nos al món contribuirem a construir el camí cap a la llibertat que ens hem compromès a fer, insisteixo, alguns de nosaltres des de fa molt de temps, i d'altres potser des de fa menys de temps, però segur que amb el mateix entusiasme, doncs animar-vos a continuar en aquest camí, a continuar en aquest esforç, a saber construir aquests objectius compartits, a saber eixamplar aquesta majoria social i a saber posar en valor aquelles coses que, malgrat les dificultats, fem bé, sabent que de dificultats n'hi continuaran havent moltes i que no sempre serà fàcil superar-les. Moltes gràcies.